Marta, tu no faràs activitats de la pàgina 87. No hi ha guix. No hi ha guix. Vaig a buscar guix, no veieu. José, siéntate. Hola, Hola. com estàs? Bé. Vols que aquí se t'ha I tu, passat? Anar a donar un rumb. No. Deixa en pau, passat. Deixa'm en pau! Què està passant aquí? És que se la gent i l'estic aixecant. Senta't, va. Senteu-vos bé. Tu, aixeca't. I a sobre m'he de quedar castigat, és que no ho entenc. Castigat, va. Deixeu-me en pau! Deixeu-me en pau! Castigat, no? Deixeu-me en pau! Va. Que brinca que ets. No pot ser això, no pot ser. Sempre pagant-me, sempre... No és vida això, no és vida. No és vida això. No! Estan allà! Ven aquí. Espera. Mira, nena. Pareu, sisplau, pareu! Apoli. Deixeu-me en pau, sisplau! Deixeu-me en pau! Patim, és que pateix, que pesat que són, deixeu-me en pau! No! Què passa aquí? Què passa? No torni a venir aquí. No volem tornar a veure. No vull fer res, deixeu-me, no vull fer res, només vull descansar. Això només pot tenir dos finals. Algú m'acaba la frase? No ho he entès. Jo sí. No? Eren aliments. Molt bé, gràcies. Quin fred que fa, Mira, Moltes gràcies. Hem de fer activitat. Sí, de la pàgina 23, exercici 1, 2, 3, 4 i 5. Algú em pot deixar un bolígraf? Sí. Gràcies, Joan. No, deixeu-me en pau! No te'n vagis. Volem jugar amb tu. Què fas aquí sol? Que no tinc amics. Nosaltres volem ser el teu amic. Tu pots escollir la millor opció, la teva opció. I així milloraràs el món.